L'any tirurany, el sol i la lluna varen tenir una filla. En complir 10 anys, li varen fer una festa sorpresa amb tota la família, on cada un dels assistents es va presentar amb un regal, tot i que la nena només volia rebre el regal d'anar a fer la volta al cel amb la seva mare. «Mamà, va, deixa anar amb tu, que és el meu aniversari», no li aturava de demanar insistentment. «Atura, que no vendràs. He d'anar massa ràpid i he de fer molta distància. Et cansaràs tot d'una», li va respondre la Juna. A la festa varen començar a arribar tots els familiars, un a un. Primer va arribar el vent, que li va voler oferir una veu dolça i tendra com a regal d'aniversari. «Moltes gràcies, tiet Vent, però que no podies deixar que t'acompanyés a fer la teva feina», li va demanar sense cap mena de vergonya. «Ja em sap greu, petitona meva, però vaig corregant massa ràpid, d'un lloc a l'altre, i no ho entaries», li va respondre. Després va arribar l'art de Sant Martí, que li va oferir un regal ben colorit. Un cabell ros i brillant, uns ulls verds com la gespa i unes galtes vermelles com una tomàtiga. «Moltes gràcies, tia Martí, però que no podries deixar que t'acompanyés a fer la teva feina», va tornar a demanar, incomodant els convidats. «Ja em sap greu, petitoneta meva, però jo aparec intermitentment. A vegades, si plou, hi he d'anar tot d'una. No tindria temps d'avisar-te», li va contestar l'art de Sant Martí, intentant excusar-se de qualsevol manera. Finalment, va arribar l'estel de la fortuna i li va oferir com a regal uns ulls profundament brillants com a regal d'aniversari. «Moltes gràcies, tiet Estel, però que no podries deixar-me anar amb tu mentre fas feina», li demanà com a darrer recurs de la seva ambició. «Ja em sap greu, petitoneta meva, però he de volar tan alt que tindries molta por», li va respondre l'Estel. De sobte, els convidats començaren a partir i el sol tornà a la seva feina. «Que estic de cansat! Ai, quina sonada!», va dir entre badall i badall. «Ves dir, carinyo, que jo ara partesc», li va contestar carinyosament la Juna. I així quan sortia a fer feina la Juna, no se n'adonà de que la seva filla se li havia enganxat a les faldes. Després d'una estona, la xerrera va poder amb ella i va mullar. «Mira, mamà, he vingut amb tu!» Quan va sentir això, es va girar i la va veure, la va recollir i li va dir: «No pots estar aquí! No veus que t'acabaràs cansant i t'hauré de deixar?» A lo que la filla li va respondre: «Dit i fet, tot d'un em cansi, em deixes». «Fet!», va exclamar la Lluna mentre començava a cercar un joc apte perquè pogués deixar la seva filla. Podeu creure o no, però passats uns minuts, la nostra petita protagonista va començar a cansar-se i a suplicar-li a la seva mare que anirés més a poc, a lo que la mare va respondre: «Com ja havíem xerrat, t'hauré de deixar. He trobat una platja preciosa amb una caseta on hi podràs viure. El teu pare et vindrà a veure cada dia i mai et faltarà absolutament de res». I finalment, així va ser, la noia va viure i créixer a la platja, on mai va passar fam, fred o pena. Anys més tard, va arribar una monet a tocar-li la porta, dient-li el següent: «Bon dia! Que hi hauria qualcú en aquesta caseta?» La filla del sol i la lluna es va espantar, ja que en molt de temps no havia rebut cap visita, pel que, emocionada, es va dirigir a obrir la porta. I quan va obrir la porta, va demanar tot d'una: «Bon dia! Feia temps que no em venia a veure ningú. Qui ets tu? Què és que vols?» «Bon dia, que tindries un pot d'aigua pel rei d'aquestes terres», li va respondre. «I no sabia que aquesta platja tingués rei? Passi vostè i li donaré un tassonet d'aigua del pou», li va oferir la jove. El rei va entrar i es va quedar encantat del paisatge que tenia aquella misteriosa lota, que vivia en una platja joiana que ell havia trobat casualment mentre anava un dia a caçar. Les parets eren tan blanques que quasi no podia obrir els ulls del reflex del sol. L'aire era tan pur que els pulmons del rei quasi no ho assimilaven. I la temperatura era tan perfecta que no sabia si abrigar-se o desvestir-se. La nostra protagonista va fer passar el rei a una petita terrassa on hi havia dues cadires i una taula.
Seien tots dos i la jove va començar. Poal, poal, vés al pou i du aigua fresca pel nostre convidat. De sobte, el poal va cobrar vida i començar a moure's per la casa fins a arribar al pou. S'aturà a agafar aigua i va omplir el tassó del monarca. Ell quedava bocabadat i li va començar a cridar. I això com ho has fet? Màgia, màgia! Ets una bruixa? Qui ets tu? Ella se'l va mirar amb un somriure a la cara i li va contestar. Res de bruixeria! Que tens fam? Li va demanar entre rialles. I doncs sí, després d'aquest ensurt que m'has donat en la teva màgia, sí. Li va respondre. L'Ota es va aixecar i li va ordenar a la xarxa que anigués al mar i dugués dos peixos. Tot d'una, la xarxa es va començar a moure i va dur dos carrots. Després, la filla del sol i la lluna ordenà la paella que s'encengués i l'oli que es tirés damunt. Després, els peixos que es col·loquessin sobre el foc i després de 10 minuts ja tenien el menjar llest sense haver de moure un sol dit de la mà. Una vegada dinats, el rei es va atrevir a demanar a la Lota per la seva identitat, el que ella li va contestar. Mo mare és blanca i mon pare és ros. No ho aclariria de qui som filla, sigui el que sigui, fos el qui fos. El rei, com que no va trobar cap solució, va partir sense conèixer la identitat d'aquella jove tan especial. Varen passar els anys i el rei no es podia treure del cap aquella persona tan extraordinària que havia conegut en la platja paradisiaca més bonica que havia vist mai. Però, sobretot, volia poder resoldre aquella endevinalla que amagava la identitat de la seva anfitriona. Quasi 30 anys després, al rei se li va ocórrer una idea per resoldre l'enigma. Així que va preparar el seu carruatge i va partir cap a aquella platja on va presenciar fets tan màgics tantíssims anys abans. En arribar, es va trobar aquella jove, a la qual els anys varen passar a una velocitat quasi imperceptible. Per tant, els seus rasgs físics no havien canviat gaire. Tot d'una ella, que no havia rebut a ningú des de l'encomiable visita del rei fa tantíssims d'anys, es va alegrar tant que els ocells començaren a cantar més fort i els núvols es varen amagar per deixar brillar el sol. Varen començar a xerrar i mentre la nostra protagonista organitzava la petita terrassa, el rei va aprofitar per amagar el poal dins un baúl. Llavors, la jove va tornar a oferir un tassó d'aigua al rei, ordenant el poal que es mogués i en veure que res passava, el va començar a cercar per tota la caseta. Farta de no trobar-lo, exclamà inconscientment. Ves, poal del dimoni, et jur que com a filla del sol i la lluna que sóc, que si no apareixes en un segon, vos convertiré en una nova col·lecció de forquetes. De sobte, el rei aparegué per darrere, amb el poal ben agafat, i li digué... El meu enginy d'ancià ha aconseguit la manera de resoldre la teva endevinalla. I ara que sé qui ets, et voldria demanar que em deixis quedar amb tu per la resta de la meva vida, que ja quasi troba el seu fi. Et donaria companyia, encara que potser siguin pocs anys, i a canvi passaré la resta de la meva vida a aquest paradís de la terra, beneït pel sol i la lluna, en la presència de la seva filla. I conte contat... Conte acabat.